Hola, sóc la Dolo i avui vindré a copilotar l'Àrtic. Bona nit i benvingudes, benvinguts al darrer Àrtic de la setmana. Avui, com heu vist, la Dolo Beltrán ens presentarà en directe el seu primer disc en solitari, que porta per títol Copilotos. Farem també un repàs de la cartellera teatral, avui amb la Joana Mercè, que ens parlarà de Llanternes màgiques al TNC i d'Estranyes parelles al Teatre del Raval. I atenció, que regalarem entrades per veure dos viejóvenes com l'Ernesto Sevilla i el Joaquín Reyes aquest cap de setmana al Teatre Tívoli. I per acabar, com cada dijous, pararem la nostra taula d'actualitat. Avui amb l'Imma Muñoz i el Josep Pedrals, amb qui parlarem de la mostra de films de dones o del Premi Jaume Fuster, el poeta Jordi Pàmies, entre d'altres temes. Però abans de tot plegat, per posar-li color al programa, volem escoltar, per començar, la Dolo Beltrán. Llevas días insistiendo, ves en mí lo que no tengo. Sabes que la noche está que arde, yo lo noto en cualquier parte. Tú, que tienes la mirada triste de ir a donde ya no existe la vida en color. Siento que mi pulso es taquicardia. Salgo fuera a ver si pasa y va pasando lo peor. Absorbo todo el morbo que tú gastas y me visto de palabras que nunca dicen no. Tú, que tienes la mirada triste de ir a donde ya no existe la vida en color. Tú, que ganas en distancias cortas, me llenas de pequeñas cosas, mi vida en color. Leo mensajes que entiendo a medias. Pinto paisajes con luces de fiesta. Tú te empeñas en bailar cuando están chapando el bar. Mi vida en color, mi vida en color, mi vida en moltes gràcies, Dolo Beltrán, Jordi Busquets. Gràcies per aquest directe avui a l'Àrtic. És difícil això de fer una cançó originalment pensada per ser electrònica en versió acústica? Té la seva complicació, suposo. Té la seva complicació, però he de dir que amb el Jordi és fàcil. Amb el Jordi, des de sí, gràcies, és, doncs. És capaç de fotre's allà en l'electrònica. Gràcies amb una guitarra. Per la companyia, doncs, i ens quedem amb tu, Dolo, si sí. Et sembla, amb aquest tema que ha sonat La vida en color, Mi vida en color, una cançó inclosa al nou disc de la Dolo, Copilotos. De seguida en parlem en detall d'aquest disc, però abans anem a veure un breu perfil de la teva trajectòria. Música.
Ni Dolores ni Lola. Amb una carrera de quasi 20 anys com a cantant i actriu, la nostra convidada d'avui s'ha fet coneguda com a Dolo, Dolo Beltrán. Nascuda a Sant Boi el 1974, la Dolo es va donar a conèixer com la veu dels Pastora i ens va fer ballar amb la seva barreja de pop i música electrònica. Més tard, a la televisió, es va convertir en una dona infidel i molt recentment ha passat un test teatral ben complicat. Ara, ja en solitari, ens convida a ser els copilotos del seu nou projecte musical. Així doncs, avui a l'Àrtic posem-la directa amb la Dolo. Cordeu-vos el cinturó. Dolo Beltrán, benvinguda de nou. Rius perquè veus tota la teva vida reflectida en pocs segons. Sí, no? Quantes coses? Déu-n'hi-do. 20 anys, ja. 20 anys. Copilotos és el títol del teu primer disc en solitari. Què tal això de fer de copilot? Com ho portes? Així en general a la vida, eh? A la vida fatal. Sí, jo sí, no sóc gaire bona, m'enfado. Però parlo de copilot de quan vaig en parella. A la vida en parella de conducció, eh? D'acord. Exacte. I també s'enfaden molt amb mi. Però... I conduir, què tal? Conduir bé. Bé, perquè gràcies a Déu aquestes noves tecnologies et porten a tot arreu. Jo sense el meu mòbil no sóc ningú. O sigui, em perdo, tal, però sí, sóc bona conductora. Tot i que et vas treure, per cert, anècdota, el carnet bastant tardanament. Sí, no? Als 30 i llargs, 34 o així, i perquè em va obligar un nòvio que tenia. Mig obligar. Mig obligar, i ara ets una dona independent que veia molt avall. És el que més li agraeixo a aquest nòvio. De la relació en qüestió. Escolta, òbviament, si parlem de copilots, l'impuls definitiu del projecte una mica és també, diguéssim, començar un nou projecte deixant darrere un parell de copilots que tenies. Acaba Pastora. Com es converteix aquell moment dels germans Riba dient fins aquí, no fem més coses, en un nou impuls per dir, doncs, ho faré jo i ho faré sola i ho faré bé i ho faré amb ganes? El moment aquell no va ser tampoc s'ha acabat, sinó que va ser un punt d'inflexió de tenim ganes de fer altres coses i jo em vaig quedar una mica així. Altres coses? Bueno, no, allò que dius, bueno, doncs fes-les mentrestant, no? Sense allò, doncs fes això i fem-lo altre, no? La Pastora fent-lo compatible amb altres coses, totalment, no? A priori, no? Deies tu. Sí, però bueno, al final la cosa s'ha anat allargant i la veritat és que jo al moment vaig estar uns mesos així com una mica en xoc, no? Com si m'hagués deixat un nòvio i després doncs vaig dir, bueno, doncs a tancar-me i a composar sola, a fer-ho sola. Has firmat el disc com a Dolo. Sí. Dolo, punt, no Dolo Beltrán. És una forma també de fiançar el sí. Nom, no? De fer-te valdre, de dir que estic per menjar-me el món. Sí. Soc la Dolo. Soc la Dolo. Sí, no sé menjar-me el món, però... Però la idea és seguir treballant i seguir fent el que m'agrada. El passat mes d'octubre havia de sortir aquest disc. Recordem que vas fer un bolo al Liceu, al Foyer. Llavors el Mauro va opinar que millor esperàvem una mica més. El Mauro és el nom del teu fill. Costa molt tenir dos embarassos al mateix temps, un de creatiu i l'altre de biològic, i compatibilitzar-ho, la creativitat es contamina en els dos casos? Com va? Sí, la veritat és que he d'agrair-li a tots els copilots que han format part del disc, perquè m'han fet molt lleugera tot el que és el viatge embarassada. No? O sigui, no vaig voler treballar amb gent que no coneixia, perquè estava molt embarassada. I aleshores, quan estàs molt embarassada, les hormones van... Saps? I aleshores volia estar molt a gust. Aleshores, des del Ricardo Salas, que ha fet el videoclip, m'ha ajudat amb la portada, la Maria Àngels Passerissa, el Jordi Busquets, el Sergio Fernández, tota aquesta gent han fet que tot això sigui possible en aquest sentit. Escolta'm, si parlem de videoclip, potser que li donem un cop d'ull, perquè té un esperit absolutament mediterrani, diria, un empordanenc, fins i tot, el videoclip de Ricardo Salas, del seu primer single. Que cuentes tus secretos, salvarte por los pelos, creer que todo pasa, que se lo lleva el viento, reír hasta morirnos, resucitar en trance, hablando otro idioma, no nos entiende.
Em sona molt, he de dir, aquest paisatge a Toro Beltrán. Això què va ser? Va ser anem a l'Empordà, agafem els amics, agafem un dron i la liem una mica. Seria aquest el punt de partida d'un videoclip fet amb molt bons copilots. Trobo. Sí, sí, va, una idea, jo vaig dir com una idea que m'agradava molt la imatge de... diu, va saliendo el sol, no? Tota l'estona de la cançó, pues, moments de la vida feliços, no? I aleshores el dron es va apropant a moments de la vida feliços de diferents persones, no? I amb això el Ricardo pues, va fer tot aquest muntatge, la veritat. Aquí veiem l'escala, la platja de Sant Pere, Rio Mar, sí. El teu paisatge habitual, no? El meu paisatge habitual, sí. Simplement vaig enamorar de l'Empordà ja fa uns anys i continuo per allà. Parlaves d'aquest saler el sol, una cosa vitalista, ens interpretàveu abans Mi vida en color, que era el títol de la cançó anterior, parles de La noche está que arde. La Dolo segueix buscant follon pel món? La seva vida és encara absolutament activa i plena d'optimisme? Sí, i he de dir que el follon m'acaba trobant. El follon et troba tu? Sí, jo a vegades, i, saps? I el follon acaba trobant-me. Sí, m'agrada molt buscar follon. No? És, per mi és la vida... Necessito d'això. Si no, m'avorriria molt. Un dels que, podem dir, un dels trets distintius d'aquest nou disc, d'aquest Copilotos, és una mica el retorn a l'electrònica, no? Sí. Aquest tema especialment que sentíem era una cosa molt buscada, que feia temps que tenies ganes de tornar als ritmes més electrònics, no? Sí, de sempre jo on flipo i on... el que més m'agrada és l'electrònica. O sigui, jo disfruto amb un sonar, disfruto amb música com la E.K. Klein, productors així, Ugorato, soc molt tecno. Aleshores, també és veritat que tinc una vertent molt canyí, no? O molt... No sé, que m'agrada també el bolero i m'agrada molt les coses cantants melòdics i tot el jazz, tot això. Aleshores, jo crec que aquesta és la meva... Sempre ha sigut la meva intenció, que és fer ballar una història. Saps? I fer ballar una història d'una forma de subidón. I això és el leitmotiv que em porta. Tu vols, per exemple, el Sergio Fernández, quan vas contactar amb ell, el DJ, sí. Vas dir, vull que les cançons sonin una mica com de temazo de mitjanit a una discoteca. Total, i aquest era el Sergio. Sí, el Sergio ens vam conèixer accidentalment, o sigui, bueno, accidentalment no, a través de l'editorial Warner, però que va ser... Com que jo buscava algú així, però a Espanya no sabia si hi havia productors així molt tecnos d'altes hores de la noche, saps? Tecnos d'altes hores club d'altes hores de la noche. I aleshores el meu editor em va dir... Ahir vaig estar prenent un cafè amb un noi, no sé què, li vaig preguntar, que treballa molt a fora, quin grup era el seu preferit d'espanyol, i li va dir que no li agradava gens la música espanyola, però que hi havia un grup que li molava, que era Pastora. I a partir d'aquí ens vam posar en contacte i vam fer el disc junts. Clar, parlem de Pastora, és a dir, Pastora ha acabat, acaba aquesta etapa Pastora, comença la Dolo, però no sé fins a quin punt el fet de venir de Pastora t'obre més portes o te les tanca perquè espera la gent que facis el mateix de sempre? Ni, la veritat és que ni m'ha obert ni m'ha tancat. O sigui, m'ha costat moltíssim fer aquest disc, ja no perquè Pastora, sinó tal com està el món musical avui dia, no? No és fàcil, i no m'ha ajudat. Sí que és veritat que, clar, els contactes els tinc. Però, i vamos, ets la Dolo. I clar, i això no és que m'ho hagin regalat, són 15 anys, no?, al món de la música, i des del 2000, pràcticament. Avui ens acompanyes a l'Àrtic, demà tens molta feina, dilluns se't gira molta feina també, són dos bolos que tens imminents, parlem-ne una mica, si et sembla, demà et veurem al Born. Dilluns talonejaràs el Rufus Wainwright, sí, però parlem-ne després. No? Sí, el Village, estic del concert del Rufus a Pedralbes, Jardins de Pedralbes, és una passada. Això serà dilluns que ve, sí, comença i a més el faig festival. Dos formats diferents, o sigui, demà faig concierto electro, que al final he decidit diferenciar-los així, concert electro és amb tota la banda i les bases electròniques, i el dilluns amb el Rufus faig el concert íntim, que és això més o menys que heu sentit ara. És una cosa més acústica, sí, més tranquil·la, i en canvi demà el Born serà una cosa més electrònica. Sí, és el electro. Fas allò de projeccions i tal, com porta no. Encara esteu treballant en el tema o què? No. No, la veritat és que al principi vaig pensar que m'agradava i tal, decorar, però després vaig pensar que em recordava massa tot el que havíem fet fins ara i volia despuntar una mica de fer alguna cosa diferent.
Que quedi clar que això de demà és dins del cicle Born de Cançons, on aquest any, per cert, hi ha hagut molta i celebrada presència femenina, hi havia la Mariona Segarra, Júlia Colom, les sueques, demà Dolo Beltrán, i dilluns és el Festival de Pedralbes, com dèiem, amb un format més acústic, vull dir que no estaràs amb en Rufus fent res ni cap mena de col·laboració. No sé si ets mitòmana, tu, allò. Jo... Rufus Wainwright, haig de talonejar sí, a Rufus? He de dir que em van oferir el Rufus o el Tony Bennett. Déu-n'hi-do. I vaig dubtar, em deixeu un parell d'hores i em vaig estar 2 hores així, en plan, a casa, dic, qui... I vaig triar, finalment, el Rufus. Escolta, i parlant de teatre, fa poc, fa un any, abans de l'embaràs i abans d'aquest nou disc, que et vam veure tornant als escenaris, que teníem ganes, amb el test, i em fa l'efecte que... Era com si trobessis a faltar l'actuació, que també al món dels escenaris tu vas començar de molt, molt, molt jove, sí, amb Roger Bernat i companyia, després la música et va portar una mica més, però els escenaris no els descartes, tampoc, no. Perquè tinc la sensació que et dona molta vida, o sempre ho has explicat, no? M'encanta, i m'encanta posar-me en mans d'altra gent, saps? No deixar-me portar. O sigui, que algú em dirigeixi, que em vesteixin, que em diguin on m'he de posar, què he de dir... Això és meravellós. A vegades va molt bé. La Dolo cantant li ha ensenyat moltes coses, a la Dolo actriu. Vull dir, escenaris són tots dos, musicals i teatrals, sí, però s'intercanvien consells? Perquè tu ets també molt performàtic en els teus concerts. Vull dir, sí, que parles molt, actues molt, sí, disfresses una mica. Sí, però per mi la música és... El moment més feliç, allò de... Jo sóc molt feliç quan canto i quan estic en un escenari fent música. I quan faig teatre és una altra felicitat. És més marcat, és més com... He de seguir una pauta. És com si estigués al col·le i la música és l'hora del pati, saps? És allò... En qualsevol cas, pluridisciplinarietat total. Has fet tele, has fet alguna aparició cinematogràfica. Ara tenim nou disc, però abans de deixar-te marxar per anar assajant de cara a demà i a dilluns, hem de fer el nostre qüestionàrtic. Ja hi has passat, saps de què va, Dolo? Es tracta de... Jo et llenço una sèrie d'afirmacions, em dius si sí o si no, si àrtic o si antàrtic. I després, àrtic breument... és positiu, no? Sí, vale. Àrtic és sí, antàrtic és no. I breument argumentem, d'acord? Vale. Va, comencem pel començament. La millor manera de lligar a Barcelona és fent cua al vàter. Àrtic o antàrtic? Àrtic. Àrtic. Explica una mica la història. El pare de... El pare del meu fill el vaig conèixer... No va ser ben bé així, o sigui, primer ens vam mirar i després me'l van presentar jo. Quan me'l van presentar vaig dir, me'n vaig al lavabo. I ell va dir, t'acompanyo. I jo vaig flipar i em va acompanyar el sonar al lavabo i a més ho vaig agrair perquè la cua era llarguíssima i així vam tenir temps de conèixer-nos i no ens hem separat des d'aquella cua del lavabo. Des de la cua del sonar. Anireu al sonar aquest any per celebrar-ho? La idea és que anem cada any. Jo vaig anar l'any passat embarassada. Aquest any n'hauria d'anar. El meu fill és petit encara, però estic una mica allò... Els són arquits. Bueno, és que li hauria de deixar amb una àvia... No sé què fer, estic dubtant. Bé, tens la vida molt plena de coses per organitzar. Següent. Encara que t'agrada la música electrònica, com ha quedat més que demostrat, ets un desastre amb la tecnologia. Àrtic o antàrtic? Antàrtic. Antàrtic. Sí. Ets una dona molt tecnològica, en el fons. Sí. Fas de DJ, el teu DJ Tractor... Sí, a veure, no sóc unes... Igual no sóc un 10 amb coses, però... Me desenvuelvo muy bien, saps? Última. Ets imbatible a la pista de pàdel, àrtic o antàrtic? Antàrtic. M'encanta jugar a pàdel. Però em guanyen. Em guanyen encara. Sí. I també guanyo jo a vegades, però... Ah, perdona. Però jo penso més que em guanyin, perquè això vol dir que són més bones i així aprenc. Aquesta sí, última i rapidíssima. Cada matí quan et lleves et sents com una marquesa. Àrtic o antàrtic? Àrtic. Mentit, vius en un palau? Visc en un palau del 18. Arenys de Mar, concretament. Sí, sí, sí. La nova marquesa d'Arenys de Mar. Bueno, si el veiessis, diries... Seria un altre concepte sí, de palau. Sí, un altre, però és molt xulo viure allà. Molt bé. Dolo, que vagi molt bé el concert de demà, el concert de dilluns, i que vagi sobretot molt bé aquesta nova aventura en solitari, aquest gràcies. Copilotos com a Dolo. Un plaer. Gràcies, fins igualment. La propera. Deixem, doncs, que la Dolo agafi velocitat amb els seus copilots particulars. I ara fem una petita pausa. Després tornarem amb la taula d'actualitat, acompanyats del Josep Pedrals i l'Imma Muñoz, i també farem un repàs de la cartellera teatral. I a l'ansió, atenció, que regalarem entrades per veure els Viejóvenes Ernesto Sevilla i Joaquín Reyes al Tívoli aquest cap de setmana. Fins ara mateix.
Comencem la segona part de l'Àrtic, avui amb la Joana Mercè, que ens ve a parlar de l'actualitat de la cartellera teatral. I veig que, Joana Mercè, comencem mirant enrere. Molt bona nit. Bona nit, Anna. Marxem cap al segle XVII? Exacte. Vull convidar-vos a recordar el món de la llanterna màgica, i això ho farem a través de l'il·lusionisme de Sergi Buca i la música en directe de Jordi Sabatés. Entenc que per entendre l'essència d'aquest muntatge del Teatre Nacional hauríem d'explicar què és una llanterna màgica com a tal. La llanterna màgica és una eina que es va descriure per primer cop el 1671 per Athanasius Kircher, si és que es pronuncia així, i que va ser la precursora del cinematògraf i d'alguna manera del món en què vivim, que no podríem entendre sense la televisió, sense la fotografia, sense el cinema. Clar, i entenc que en un moment tan marcat per les imatges, per les xarxes socials, per les imatges als mòbils, suposo que, en certa forma, aquest espectacle de títol llatí al TNC vol recuperar una mica l'essència del que són les coses més analògiques i més, potser, no sé, de somni, no?, d'una cosa molt més onírica. I ho fan a partir de la dramatúrgia de la Victòria Spumberg i sota la direcció de Xavier Martínez, i el que han fet és crear aquest espectacle multidisciplinar i fins i tot amb certes connotacions brucianes. Dic que, a més, és molt interessant perquè els espectadors que hi vagin podran veure en moviment algunes plaques per a llanterna màgica, que és una cosa que normalment no es pot veure, que manipula el mateix Buca a l'espectacle. Molt pocs dies, fins aquest diumenge, eh? 4 dies només al Teatre Nacional, a la Sala Petita. Doncs marxem del Teatre Nacional, deixem ara aquest il·lusionisme i parlem d'una parella, uns certs conflictes de parella, però no parella sentimental, Joana, sinó parella o exparella professional. Es tracta del duet còmic Alioli, que han estat treballant junts durant més de 40 anys i que ara ja en fa més de 10 que no ni es parlen tan sols, però que a partir d'una oferta molt suculenta a la televisió doncs s'han de retrobar, tot i que sembla que no els hi ve massa de gust. Bé, només puc dir-los que em fa molt feliç veure'ls junts altra vegada. Al i Oli, els reis de la comicitat. Segur que és un moment molt emocionant per tots dos, oi que sí? Bé, una mena de silenci una mica incòmode. Teníem Al, teníem a Oli, i hem de destacar que en aquest cas és un text del Neil Simon, que aquí coneixem més com a autor de L'estranya pareja, no? The Sunshine Boys, es diu originàriament, i t'he de dir que és el text més representat i més valorat arreu del món, tot i que per nosaltres, com deies, el que més coneixem és L'estranya pareja. Una hora de comèdia clàssica sobre el món de l'espectacle i de l'amistat, amb les típiques picabaralles pertinents en aquest ofici. Veiem el Josep Minguell, el Mingo Ràfols, i acompanyats de l'Oriol Casals i l'Àngela Jové. El Raval, Teatre també, del Raval. Fins aquest diumenge només. Avui donem feina als espectadors, una cosa per cada dia. No tenim prou dies al cap de setmana, eh? No. Molt bé, la Joana ens va posant deures i nosaltres també volem parlar d'un muntatge que arriba a la Sala Hiroshima aquest cap de setmana. Tu dius que no ens el podem perdre? No us l'heu de perdre perquè probablement sigui l'última oportunitat que tindreu de veure l'Ernesto Collado als escenaris fent concretament això. M'agrada molt aquest espectacle d'Ernesto Collado, que de fet ja hem pogut veure a Barcelona, perquè, com veiem a les imatges, realment la idea és acabar tots plegats ballant. Es tracta de Si sabes lo que hay, Joana, i de fet l'Ernesto Collado va ser en aquest mateix sofà que ens la va venir a presentar el juliol passat. Sí, ara fa un any, que és quan la va idear pel Grec, precisament. Sí, senyora. I com veiem, doncs és un espectacle poc convencional, com tots els que ens proposa l'Ernesto, que sempre intenta explorar doncs noves formes de la creació escènica. I el públic doncs acaba pensant, reflexionant i, com deies, interactuant i fins i tot ballant. I, de fet, en aquest cas en concret, doncs, el que ens proposa és convidar-nos a pensar i a reflexionar sobre el que significa estar junts.
una forma de treballar escènicament, la d'Ernesto Collado, que ens agrada especialment per, com deies tu, aquesta fórmula alternativa sempre i sobretot perquè busca alguna cosa com a reacció en l'espectador sempre. El que apuntaves és que igual plega. Doncs sí, això és el que ens sap greu, per això també hem volgut destacar-ho avui i convidar els espectadors, als que no veu tenir l'oportunitat de veure-ho l'any passat, doncs no us ho perdeu durant 4 dies, perquè ell mateix ha dit fa poc a les xarxes socials que plega. Una mena de període d'estop ininterromput. És a dir, no se sap ben bé si hi tornarà o no. Esperem que s'ho repensi. Esperem que s'ho repensi. De moment, aquest és un adéu a Barcelona. Un adéu momentani, si més no. Ernesto, repensa-t'ho, sisplau, t'ho demanem des de l'Àrtic. I acabem ara sí, Joana, regalant entrades. Per anar a veure una parella, també, avui la cosa va de parella, és una parella ben curiosa. Sí, una parella que, a més, també torna al Teatre Tívoli amb l'espectacle Viejóvenes, i ells són Joaquín Reyes i Ernesto Sevilla. Noia, avui estem molt electròniques, molt marxoses, entre la Dodo i aquest parell. Són els nostres estimats Viejóvenes, que tornen amb el mateix espectacle, suposo que amb petites variacions. Porten ja 100 funcions. 100 funcions, 120.000 espectadors. Opa. I més de 3 anys girant aquest espectacle, que ja ve avalat doncs, per aquest suport del públic. Sketchos, monòlegs, humor absurd, 2 hores de funció, que ells mateixos doncs, descriuen com per no parar de riure. Així que no sé si tu ets fan de Muchacha de Nui o alguns dels nostres espectadors segur que sí. Segur. I si no, també, cap problema, a passar-s'ho bé i a riure el dissabte a la nit. Molt bé, seran 4 dies al Tívoli, però dissabte a la nit nosaltres concretament volem que aneu al teatre i a més de forma totalment gratuïta. Per fer-ho, com és tradició, Joana, avui tu ets l'encarregada de formular la pregunta que portarà els nostres espectadors i espectadores directes al Tívoli. Quina és la pregunta? No és ben bé una pregunta, és demanem la seva aportació i volem saber doncs, que ens diguin quina és la seva imitació preferida i qui la fa. No sé, Anna, si tu vols respondre, avui tens l'oportunitat. Estàs a l'altra banda. Estem parlant, doncs, d'imitadors i imitats, és a dir, quin imitador t'agrada fent quin personatge. A la televisió, al teatre, al cinema, fins i tot, el que vulguin. I jo crec que ja que parlem d'imitadors, doncs podem fer una mica una excepció, i és que si algú s'atreveix, es llença a la piscina, a fer-nos la seva pròpia imitació, i ens la deixa al Facebook, doncs jo crec que té passe directe cap al Teatre Tívoli el dissabte. Però que hi hagi una mica de nivell, d'imitació, una mica de, nivell, una mica sí. de cosa Ha de passar escènica. La criba de l'Àrtic. Molt bé, el jurat de l'Àrtic, format per la Joana i per mi mateixa, farem una dria, si us atreviu, això sí, si us atreviu a fer una imitació, entrades directe via Twitter o via Facebook. I si no, doncs, les respostes, com sempre. El nostre correu electrònic també. Àrtic@btv.cat, Facebook, Twitter, compartir i cap al teatre. Gràcies, Joana Mercè. A tu. Per aquest repàs a l'actualitat escènica. Nosaltres deixem els escenaris i ara sí, és moment de parar taula. La taula d'actualitat avui ho fem amb l'Imma Muñoz i el Josep Pedrals. I començarem parlant de la nova edició de la Mostra de Films de Dones. Amb un tastet del que serà la Mostra de Films de Dones, donem avui la benvinguda als nostres homes, dones, de la taula àrtica de dijous. Imma Muñoz, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. Josep Pedrals, què tal? Ben trobat. Bona nit. Imma, crec que això que veiem ara mateix, aquesta Mostra de Films de Dones, és la teva notícia antàrtica, però que podria ser àrtica. A veure, expliquem-ho bé. És allò de... És una bona notícia, però darrere té una mala notícia. És una mica, jo, quan plantejava tot això, pensava, és una mica com el Dia de la Dona, no? El Dia de la Dona és una celebració, i hi ha molts homes que et diuen, ah, no tenim un Dia de l'Home. Oh, és que teniu els altres 364, no? Doncs, per desgràcia, una miqueta, amb aquest festival ens passa això. Estem parlant de la 25a edició de la Mostra Internacional de Films de Dones. Serà del 6 al 11 de juny. Sí, els actes que es fan a la Filmoteca són del 6 al 11 de juny,
I després hi ha activitats a l'aire lliure, diguéssim, hi ha projeccions a l'aire lliure, una mica de cinema a la fresca, el mes de juny i el mes de juliol. Clar, el debat és encara necessari fer un festival de pel·lícules dirigides per dones? A priori sí, perquè si no, no arriben, no? Segurament al circuit. Doncs es veu que és encara necessari. Aquesta és la part antàrtica del tema. Sí, però hi ha una bona notícia en tot això, que l'associació Cinema Catalunya, l'associació que agrupa les directores de cinema, va proposar al gener a la Generalitat que fes com el sistema suec, que és que tots els diners públics que es destinen a ajudes del cinema, un 40% es destinin segur a dones directores. I fa 15 dies van aprovar-ho per unanimitat i un 40% del Fons d'Audiovisual de Catalunya serà per direcció de dones. Clar, d'aquesta manera, òbviament, hi haurà recursos i, per tant, hi haurà producte final visible. Bé, i a més, bueno, s'estalviaran tràngols, que és una mica el que denuncien moltes directores, que es troben problemes a l'hora del finançament, per exemple. No? Per exemple, no sé si recordeu la campanya que es va fer ara fa poc de micromasclismes. Sí. Sortia la Letizia Dolera explicant com ella, després d'haver guanyat el Festival de Màlaga i tal, presentava un projecte nou davant d'uns inversors i totes les preguntes anaven adreçades a les persones, als homes que l'acompanyaven. Quan era ella la directora i la defensora. Fins al punt que aquests homes deien, bueno, no ho sé, això li podries preguntar a la directora, potser, no? I també, bueno, hi ha un altre hàndicap, que és que molts dels executius, o crec que és pràcticament el 90% dels executius de les cadenes de televisió que posen tants diners en el cinema, són homes d'una certa edat, i també veuen a la nena, allà davant no veuen a la directora. Clar, estic pensant ara, per exemple, a la Jessica Chastain, sí, que va fer unes declaracions com a membre del jurat, sí, de Canes, no? M'ha agradat molt fer de membre del jurat, però una cosa molt estranya, o una notícia terrible que n'extrec d'això, és la sensació que el que jo he vist, les dones que jo he vist reflectides a les pel·lícules no són les dones de la meva vida, el dia a dia, no? Falta una mica aquest discurs, aquesta mirada femenina, entenc. Sí, bueno, és una mica, les dones que apareixen a les pel·lícules sempre apareixen com a reacció, com a contrapunt a les coses que fan els homes. És el que ella deia, no? Trobo a faltar dones emprenedores, dones que facin coses, dones, no només dones que estimin el protagonista, dones que odien el protagonista, sinó dones que per elles mateixes facin coses. Mica en mica, de moment, aquesta mostra de films de dones fa 25 anys va començar reivindicant, sí, també això, i ara la tenim aquí a partir del dia 6. Del dia per 6. Tant, ho celebrem. Seria una notícia, doncs, de la Imma Antàrtica-Àrtica, sí, però ara donem pas a un àrtic com una catedral del Josep Exacte. Pedrals. Sí, perquè el Premi Jaume Fuster d'enguany, que és el premi a tota una trajectòria que dona l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, li han donat al grandíssim Jordi Pàmies, que és un home amb una trajectòria ja de 50 anys fent llibres de poesia i que és magnífic, magnífic. Li han donat els 80 anys, per sí, això. Sí, els farà l'any vinent, però sí. Bé, de fet, és que és un premi a la trajectòria, amb la qual cosa ja convé que te'l donin gran. També no sé si econòmicament hi ha gran cosa, vull dir que... No, és honorífic. De fet, no això, té dotació, que, no. Per això, no, tampoc no... És bonic, però... És el prestigi. Sí, no, i a més el que és maco és que te'l donin els companys d'ofici, diguéssim, no? Que és un reconeixement de tota la gent que es dedica al mateix que tu, no? I a mi em fa especial il·lusió perquè el Jordi Pàmies és un home molt, molt humil, que precisament ell no fa soroll, és algú que... Els del gremi el coneixem perquè és un escriptor amb totes les lletres, no? Però fora dels cercles poètics potser és algú que no es coneix. Per això, perquè vol passar desapercebut, això, però és que darrere, si el llegeixes, ara que, a més, ha reunit tota la seva obra completa en 6 volums, i, a més, ja els ha repassat, és a dir, no és reagrupar i prou, sinó que ho ha reordenat, ho ha refregit, bueno, ha reescrit alguns i tot. Fet una edició a consciència. És ben bé un bon moment per llegir Jordi Pàmies, trobo jo. Escolta, doncs, si tenim algú que sigui un rapsod excel·lent, ara mateix en aquest plató, no miro ningú, Josep Pedrals, amb un llibre de poesia de Pàmies a les mans, jo crec que és el gran moment de descobrir-lo. Si no el coneixeu, aquest autor, aneu tard, però ara mateix Pedrals ho soluciona. Exacte. Un poema que es titula Evasió. Diu... Una força centrífuga domina l'home del nostre temps. Un nòmada constant, un vagabund empès cap a la perifèria d'un món de límits insegurs, esborradissos. Grans magatzems, estadis, autopistes, són els vectors, les línies de fuga. Una incansable evasió, un camí sense retorn. I l'home ja no es troba amb ell mateix. Una buidor infinita l'envolta com a únic recer, mentre les mans defalleixen vençudes sota el pes dels objectes efímers.
Fantàstic. Com ens agraden les paraules efímeres i sempre encertades d'en Pedrals. Gràcies doncs, per aquest descobriment poètic. Canviem ara de tema i anem al que seria la notícia àrtica, positiva i feliç que ens porta l'Imma aquesta setmana. I també és literària. També? També? Sí, hi ha tres editorials que fa ben poquet vam fer una festa per celebrar que fan 5 anys. Són Raig Verd, Periscopi i Males Herbes. També, com a negre, està de celebració. 10 anys, ells. 10 anys. Mm-hmm. 10 anys, ja és una cosa ben consolidada. I ara no fa pas tant, fa uns mesos, al revés i crims.cat també van fer 5 anys. Són editorials independents, realment en podem parlar d'editorials independents, petites, però són enormes. Enormes pel que aporten, enormes pel que arrisquen, enormes per com editen, tenen molts premis de traducció, premis d'edició. Realment, la gent que ens agraden els llibres i que estimem el llibre com a objecte, trobàvem a faltar aquesta cura. Realment veure que hi ha gent que mima el que fa. I bé, aquestes editorials, Males Herbes, per exemple, les estem veient a imatges, les estem veient ara, sí, a Males Herbes, és una de les editorials que mima moltíssim tot el que fa. Tenen una identitat pròpia visual i després trien molt bé els autors. I bueno, és una celebració que realment aquestes editorials s'estiguin consolidant. A més, s'han agrupat a Llegir en Català, una associació, estan aquestes que us he dit, i n'hi ha unes altres, hi ha Meteora, també editorials que tenen una trajectòria més llarga, i estan sent molt combatives i molt crítiques quan fa falta, amb moltes accions que no ens agraden, no?, del món del llibre. Jo diria que eleven una mica, diguéssim, el llindar intel·lectual d'aquest món que hi ha darrere, més enllà del que és el comerç del llibre i el món editorial. Hi ha un amor real per la literatura darrere d'aquestes editorials. Jo crec que, a més a més, precisament els editorials prou petites tenen un marge de subsistència més gran que potser els grans grups, que necessiten unes vendes brutals. En canvi, amb aquestes mides d'editorial pots mantenir-te. Ara, a més, amb el nou pla aquest de lectura, rebran més ajudes, si Déu vol, segons el que diu el pla, amb la qual cosa esperem que es mantinguin bé i puguin créixer i tot. Clar, el pla aquest és un pla d'una inversió de 105 milions en total, el pla de la Generalitat. El pla de la Generalitat. 105 milions en 5 anys. En 5 anys. En el primer any ja es doblen les ajudes, passen dels, crec que són 9,3 de l'any passat, a 19,5 en el 2017. D'aquí al 2020 se suposa que s'arribarà a aquest 105, també s'hauria de veure, i el que jo trobo que és important és com es concretaran aquestes ajudes. Sí. Això és el de sempre. Una cosa són paraules grandiloquents, altra cosa és la concretar. Sí, perquè fora de la cosa aquesta dels librèfils, que és com potser el més vistós de tot, hi ha coses molt, molt interessants de fons. Per exemple, dintre d'aquests milions hi ha tota una partida que respon a aquella famosa pregunta d'on és la cultura que es plantejava a principi de temporada i que vosaltres vau utilitzar també, perquè és la que pagarà els nous programes que farà la Corporació Catalana sobre llibres. Clar, però com es concreta i com jo crec que se li dona forma, molt, no? Tot, està tot bastant per concretar encara, i jo el que posaria el focus és que realment totes aquestes petites editorials de què hem parlat i tal estiguin dintre d'aquesta comissió de seguiment que s'ha anunciat que es farà, que també és important. Aquí. Jo trobo que això és molt important i trobo que és una comissió que hauria d'estar formada per experts realment i que hauria d'anar més enllà del conseller de torn, és a dir, que l'hauria de sobreviure. Exacte. Que podríem tenir una mena de comissió de savis del món del llibre que quan canviï el conseller i porti el seu pla, perquè ja sabem com va això, hi hagi aquests experts que puguin continuar mantenint-se ferms i, no, i de baix continu, allà dient què val la pena continuar i què val la pena canviar. I sobretot gent criteri per saber com produir aquesta edició, a qui traduir, quins autors anar a buscar i de rebot també projectar la nostra literatura cap a fora. I sobretot, com crear lectors i no només com vendre llibres. Sí. Molt important. Acabem. Avui estem molt literaris, molt reivindicatius, i acaba el Josep Pedrals amb la seva notícia antàrtica, que té a veure amb tancaments imminents. Sí, bueno, imminents, tan imminents com que l'Arco de la Virgen ja l'han tancat. I estan venent-ho tot directament. Van anunciar que a partir del dia 29 estava a la venda tot el que tenien, des del paper de vàter a l'escenari, a l'equip de so, etcètera, etcètera. Era un petit espai. Sí, al carrer de la Verge, que hi feien de tot, és a dir, de concerts, a recitals, de poesia. Aquest mes passat, el Fisco Muñoz va presentar el seu últim llibre allà. I han hagut de marxar, per això els han desnonat, diguéssim, bàsicament. Clar, i el tema és, l'Antàrtic ve per aquí, suposo, tenim un problema, que és el preu de l'espai, del metre quadrat a Barcelona, la Barcelona cèntrica, la Barcelona gentrificada. Què hem de fer, què es pot fer? Sí, de fet, el problema és que clar, no és només un problema a nivell cívic i, per tant, humà, sinó que també és un problema a nivell cultural, perquè els espais culturals
pum, fora. És a dir, l'Antic Teatre estan pendents de que els hi revisin el lloguer, i sí, si els hi revisen cap a l'alça, a veure qui ho paga. Bueno, de fet, saben que ja els hi poden doblar, pràcticament. Sí, sí. Clar, el doblar un lloguer, això no hi ha ningú que ho aguanti, i menys no, algú que no està monetitzant o rendibilitzant, diguéssim, la seva activitat cultural, no? Exacte. És, és que estem vivint una bombolla dels lloguers, una bombolla espectacular que veurem com acaba, i és un problema. Que a més ens trobem que tots aquests llocs que hem citat estan una mica, estan tots al voltant del Raval, el Gòtic, que s'ha convertit una mica en el lloc on tot l'ocult vol estar ara mateix, no? Sí. L'espai de microteatre, per exemple, sí, també està en perill. Crec que és l'única de les 31 sales que ha sol·licitat subvenció que no la rebrà. Sí. Crec que a Madrid, per exemple, el microteatre ha funcionat millor que a Barcelona. Bueno, a Barcelona veníem també d'una experiència prèvia, que va ser un desastre, sí. Es veu que van marxar deixant gent sense cobrar i va ser bastant traumàtic. I aquesta gent ho ha volgut fer molt ben fet i ara es troben amb aquest hàndicap. Hi ha una campanya a change.org, no sé si l'han tancat, estaven recollint firmes per intentar que revisés aquesta decisió per no haver de plegar. De moment, que jo sàpiga, han hagut de tancar la programació infantil, que, bueno, els que tenim nens, era fantàstic. Us ha fet especialment mal, això? Era fantàstic. Tenir-los 15 minutets veient una obra de teatre en un espai petit en què ells estaven tan a prop dels actors i de l'escenari, era una manera d'introduir-los en el teatre meravellosa. I de moment ens hem quedat sense això, esperem que no ens quedem també sense la programació d'adults. Doncs cal lluitar-ho i cal reivindicar-ho, com feu sempre que veniu aquí. Imma Muñoz, gràcies. Gràcies. Molt bona nit. Josep Pedrals, gràcies, senyor Rapsoda. Nosaltres ara mateix us convidem a fer un repàs de la nostra agenda àrtica. Potser no gaudeix del prestigi del vi o del cava, però ja fa uns anys que el vermut viu una nova edat d'or a la ciutat. Si anar a fer el vermut és una activitat imprescindible en la vostra agenda social, no podeu faltar al Va de Vermut, la Fira del Vermut i l'Aperitiu de Barcelona. Amb sifó o sense, la preparació més habitual consisteix en un got, una oliva i una rodanxa de taronja, però les combinacions són molt més extenses. La fira dona a conèixer tots els productes i novetats del sector, des de la beguda fins als acompanyaments més típics, conserves o tapes. Aquest esdeveniment gastronòmic i social tindrà lloc a les Cotxeres de Sants dissabte i diumenge. Si voleu fer un vermut a l'aire lliure, potser podeu aprofitar que se celebra a Vista d'Hotel, la setmana de les terrasses dels hotels de Barcelona. Aquesta iniciativa va néixer de la voluntat del Gremi d'Hotelers de la ciutat de trencar el gel entre els hotels i els ciutadans. Enguany arriba a la setena edició, amb màxim històric d'hotels participants, 73, i més de 250 activitats gratuïtes. Des de demà i fins l'11 de juny, les terrasses acolliran concerts, tallers, espectacles de màgia i projeccions. La beguda i el menjar també seran protagonistes de la cita, amb maridatges i show cookings. Una altra manera d'aprofitar l'hora del vermut a l'aire lliure és assistint al cicle Vermut Jazz. Amb el bon temps, l'auditori torna a muntar un escenari fora de les seves instal·lacions perquè el públic barceloní pugui escoltar música en directe de forma gratuïta. La programació s'organitza conjuntament amb l'Associació de Músics de Jazz i Música Moderna de Catalunya i per primera vegada tindrà també la col·laboració del Festival Ciutat Flamenco. Aquest diumenge serà Dr. Go qui portarà el seu jazz funk contemporani per acompanyar el vermut dels assistents al seu concert a partir de 1:45. Doncs fins aquí l'àrtic d'avui, avui que fa exactament 50 anys que es va publicar el Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Els Beatles el van enregistrar quan van decidir no tornar a celebrar cap concert mai més. Van trigar 129 dies a enregistrar-lo i van incloure samplers, al·lusions a les drogues, que va suposar la censura de la BBC, i fins i tot una orquestra simfònica. Així que desitjant un feliç aniversari a aquest disc que va revolucionar la música pop, marxem fins dimarts. Bona nit i bon cap de setmana. Though the holes were rather small, they had to count them all. Now they know how many holes it takes to fill the Albert Hall.